Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i hi ha hagut un petit canvi, perquè clar, jo al principi us deia els continguts del programa d'avui, però és que m'he fet un embolic i la tertúlia de savis la farem ara. Per què? Perquè clar, és que els vaig convocar a aquesta hora jo, mea culpa, em sap greu. Els tenim aquí, als estudis de Ràdio Sant Feliu. Quines ganes ja tenia de veure-us, eh? Nosaltres també. Feia molt de temps, i a sobre us he fet ballar molt. Tenim amb nosaltres, com sempre, l'Hortènsia Minyan. Hortènsia, bon dia. Bon dia. També tenim el Pasqual Padilla. Bon dia, Pasqual. Bon dia. I a la Carme Sáez. Hola, bon dia. Què tal? Bé. Sí. Amb moltíssimes ganes de venir. Ja teniu ganes, oi? Un poquet entrafegadets, però bé, ja està bé. M'han trobat a faltar moltíssim. Us veiem a vegades pel carrer, però no és el mateix. No era el mateix. El nostre medi natural és aquest. Sí. Tant, com els peixos, la peixera. Sí, l'aigua. Molt canviada, per cert, la peixera aquesta. Sí, perquè ara tenim aquí darrere un plafó, no?, que diu la ràdio que veus. Sí, molt. Perquè és que, clar, és que ara fem com les megastars, eh? Ara estem en vídeo, també. Ah, què us sembla? Ja us ho mereixíeu. Sí? Sí. Gràcies. Sí. Molt bé, escolteu, ha passat molt de temps des que ens vam veure aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. La darrera vegada va ser... El mes de juny, imagineu-vos. A veure, estic pensant... No sé si fer un repàs de tot el que ha passat durant tot aquest temps, que hi han hagut unes quantes coses, o no sé. Va, vinga, anem a repassar una mica. Jo crec que sí que està bé repassat una miqueta, vull dir que sí. De part del casal doncs, han començat a fer moltes coses. Per exemple, a l'octubre... Pasqual, ara vigila'm el bolígraf, que se sent molt. Per exemple, al mes d'octubre... sembla nou, el Pasqual. El musical d'Amalgama va ser un munt de records, 20 anys del casal, perquè llavors al mes de novembre ja era el 20è any que es va fundar, o sigui, el 2003 es va fundar el casal de la gent gran. Bueno, el meu musical va ser amb això, amb un record. Llavors, al novembre es va fer, diguéssim, un reconeixement dels 20 anys del casal, que va estar molt bé. Potser no van venir les persones que van inaugurar el 2003, però bueno, es va fer un recordatori d'aquestes persones, com era la Carme Parent, la Patrícia, que també estava, l'Àngel Marino, que no hi era, que a mi hagués agradat que hi haguessin estat totes aquestes persones que van estar al primer moment. Però, en fi, va ser molt emotiu. Molt bé. Llavors, però això era el novembre? El novembre, per això. O sigui, vam sortir d'aquí al juny, vull dir que durant aquest temps hem fet moltes coses. Llavors vam fer els pastorets igualment, aquest any va estar bastant bé, amb l'ajuda del Calaix de Sastres. Molt bé va estar, Pasqual? Que molt bé. Van quedar bé. Sí, van quedar molt bé aquest any. Això era l'àvia, El que passa, que aquest casal, jo ho he dit moltes vegades, que tenim manca de focus. Vull dir, ara el so... Vinga, va, comencem amb les reivindicacions. No, ja trigaven. Ja ho sap tothom, però vull dir que els focus ens feia molta falta, perquè, a veure, en el teatre és molt bonic que hi hagi llums, tant musicals com el pastoret. Clar. Però tenim la sort que Calaix de Sastre ens porta llums. I llavors ells, en combinacions... Us il·lumina, Calaix de Sastre us il·lumina. Sí, gràcies a Casal... Calaix de Sastre, que ens ajuden les llums, i llavors també tenim el canó, que era de l'Ibèria, que ens el vam portar nosaltres durant aquest canó. Doncs, què vol dir, que us el vam portar? Sí, fem virgueria. Sí. A veure, tothom ho sap. Però vull tornar-ho a dir. Vull dir que els focus que tenim són els focus que hi havia a la sala Ibèria, que els van treure quan van fer les obres. Sí. Nosaltres els vam anar a buscar per aprofitar-los. O sigui, deu fer uns 10 anys o així. Pasqual, ho veu fer de nit, això? No, vam demanar permís, que no s'ho creien, i és veritat, vull dir que estaven tots arraconats. Els vam agafar i els vam portar al casal. Molt bé, així m'agrada reutilitzar. Llavors vam posar els focus aquests de l'Ibèria, però esclar, ja fa 10 anys que els tenim, llavors incloent el que no el volien. 10 anys és de segona mà. De segona mà, per això que els anem mantenint. Molt bé. Us havien canviat l'equip de so, pot ser? Em sona o no? L'equip de so va bastant bé. L'equip de so va bastant bé. El que passa que era, potser que...
alguna persona que el tenia de... O sigui, es tenia de regular bé, però ara va bé. Vull dir que no hi ha cap problema en els sonidors de so. Tenim una cosa tant guanyada. Tant els d'ambient, hi havia els sonidors d'ambient, però es tenien de regular. Va venir el tècnic i ens ho va arreglar tot bé. Molt bé. S'ha de millorar més, però bueno, ja està. Ara falten les llums. Ara falten els focus, que això ho estic... De mica en mica. Ho estic dient, i sí, que... Anem fent virgueries, de la manera que ho fem, ja està. Molt bé. I anem, a partir d'aquí... Anem pels pastorets, ja, eh? Vinga. Els pastorets. Següent. Aquest any, bueno... Sí, doncs a veure, aquí s'han organitzat, per exemple, l'associació de la gent gran, doncs ja hem organitzat dues sortides culturals. Molt bé. I més. I a partir d'aquí, doncs ara, el mes de... Ah, bueno, tant raó, que la comparsa va guanyar el segon premi. Que Això és molt, anava a saltar jo. Vam canviar la plantilla, diguéssim, de tots els anys que teníem de comparsa. Feia 3 anys que no sortíem, però aquest any ens hem agafat molta força de dir, bueno, doncs hem de fer la comparsa altra vegada. Molt bé. I sí, sí. Vam treballar... Tu hi vas participar, no, Pasqual? I tant, i Carme, tu vas participar-hi? La... No, tu no ets de Carnaval, oi? Jo vaig veure tots els vídeos. Jo vaig estar al carrer com van les lleis del Carnaval. Jo al carrer, allà, ole, ole... Mira, ara se'ns ha tornat obedient aquests mesos, la Carme. Sí, al carrer. Doncs pues molt contents, perquè, és clar. Perdona, veu estar molt bé, eh? Sí, ja ho sé. Guapos, una bona. Aquesta disfressa ja la volíem fer el 2020, que va ser l'últim que vam fer. Et requisaré el bolígraf. Ah, que se sent fum. Faré com el Foco. A veure, el títol de la comparsa era Tornem a fer soroll. Per què? Perquè feia 3 anys. Ah, per això feies el del bolígraf. Ah, això mateix. Molt bé. Bueno, ja està. Anàvem vestits de roses i molt bé. Vam estar molt contents perquè vam guanyar el segon premi, com dic. Està molt bé, no? Sí, sí. Medalla de plata. Clar que sí, però molt contents. Se la mereixien, eh? Sí? Sí, sí, va estar molt bé. Que la de plata o la d'or es mereixien? Home, si haguessin de la d'hort, no haguessin desmerescut no, bé, no també, desmerescut, però bueno. A més, jo els hi tiro, que jo no m'agrada el Carnaval participar-hi, però s'ho fan ells i molt bé, que això també s'ha de reconèixer. Home, sempre ho han fet, eh? Per això s'ha de reconèixer, perquè han fet tratxos molt macos, aquelles ales de papallona d'una vegada, el trencadís de tot allò, una feinada de por, molt bé, molt bé. Jo sempre que surten no hi col·laboro, però m'agrada. Va ser també... Olé! El 2019, que vam guanyar també el primer premi, que anàvem vestits de menines. Vull dir que tant homes com dones han vestits de menines. Vull dir que aquest també es van reconèixer el primer premi. Molt I el bé. Que és molt important, jo estic molt agraït, és de tota aquesta gent nova que han vingut en aquesta comparsa que hem guanyat, que són nous, vull dir que s'han adaptat tot i la mar de bé. Vull dir que, bueno, perquè els hi ha vingut 500... molt de gust. Eh? Són més joves, també. Sí, això anava a dir, una llança. Clar. I heu de buscar gent perquè, de 65 nosaltres, que no sigui puguet, sortíem, perquè no 65, 70, que 80. Sí. A veure, una miqueta confosos, perquè els companys que van venir a aquesta comparsa eren de 75 cap amunt, també. Eh? Vull dir que no, però estan molt bé, tots molt ben conservats. El que passa és que gent jove, un aplaudiment molt per la... Puc dir el nom, no? Bueno, per la Carme, que és també la conserja que està al casal, que va voler també col·laborar. Aquesta noia, doncs... Tenaya vale pa todo. Vaig donar la idea... Mujer para todo. Que volia de rosa, i sí, ho van acceptar-ho, i es va fer en treballs manuals, doncs, molt bé. En roses. Sí, molt bé. Dia de la dona, que el vam celebrar ja just aquest cap de setmana, que encara queden activitats per fer. Bueno, doncs pues bé, lo del manifiesto i tot, bé, que ara és com una miqueta de cosa que hàgim de reivindicar tantes coses encara, Però bueno, sí, bé, jo el vaig celebrar-lo i el vaig veure tu, que presentava. No vas veure a mi. Ja, molt bé. Nosaltres vam cantar el Resistiré. Sí, Resistiré. I tot això. Bé. Molt bé. Hortènsia, vas participar-hi d'alguna manera? No, filla, perquè jo tenia problemes d'assumptes familiars. Vale, no vas poder. I no vaig poder. Hospital, eh? Problemes d'hospital. Vale. Sí. Doncs, escolteu, estic pensant que en aquests mesos també s'ha enderrocat l'estació. Sí, eh?
No, d'això no n'havíem parlat. Bé, jo... N'hem parlat molt del soterrament, sí, però, sí. Però de l'estació que estava ocupada durant un temps i que sí, finalment va caure, no, la van enderrocar, vaja. Enderrocament ja sabien que del 2010 que es tenia d'enderrocar aquesta estació. Uh-huh. Del 2010 ho sabíem. Per tant, clar, és una estació de molts anys, però... No sé si està bé dir-ho, havia estat modificada, que potser s'haguessin tingut de manifestar al moment que l'anaven, no sé, modificant. És que no ens ho pensàvem, que la desenrocaria. Tu no t'ho esperaves, Hortènsia? No me l'esperava. No? Creies que al final... No, perquè saps què passa? Aquí Sant Feliu... No, què hi ha aquí Sant Feliu? Per posar un museu a qualsevol poble que vagis, sí, i tu, sí, saps, hi ha un museu d'algú que sempre ens porten a mirar alguna cosa. Uh-huh. Aquí un edifici de tants anys i tants anys i tan emblemàtic, tirar-lo a terra, va, per favor. A veure, una cosa, jo també ho trobo correcte, que ens van manifestar que no tiressin. Però això ho sabien de molt de temps. Per què no es van manifestar en el moment de que teníem el soterrament o d'enderrocar l'estació? Potser per falta d'informació. No, la informació la teníem, eh? La informació la teníem, vale? I tots els grups polítics que nosaltres havíem votat... Descrepo una mica de tu. Tots van estar d'acord d'enderrocar-la en el seu temps. Els polítics, tots els que vam votar... Els interessava. Bueno, és igual. De tots els partits polítics van estar d'acord que teníem el soterrament o l'estació. El 2010. Llavors, perquè... Bueno, ja no vull dir res, perquè llavors s'ha posat a mi, però... Carme, no. A mi també em sap greu. Però aquesta estació jo no és com jo la vaig conèixer de petit i de jove. Va ser completament transformada, vull dir que no... Quin valor... tenia valor... Què? El valor emblemàtic de dalt, de tot, perquè es va modificar l'estació, però de mitja estació cap amunt, no. A l'estació van deixar una nau. A l'estació van fer una nau. I res més. Res més. Ni bancs per seure. No res. Una bírria d'estació. Una bírria. Ara, jo, que a l'edifici... Doncs potser l'haguessin pogut guardar com per fer-hi un museu del ferrocarril, per exemple. Perquè estàvem en una estació del 1800 i pico. Sí. Allà, la nau que era, arregladeta, portar-hi coses del ferrocarril, com hi ha a Vilanova, aquelles locomotores precioses, sí, que jo sóc una enamorada de les locomotores. Sí. Jo he anat no sabia. Permeteu-me, sisplau. M'encanta la locomotora, Sí. No, aquests de... Com feien... Sí. Sortia aquell vapor, i bum, enamoradíssima de la locomotora. Hem fet moltes excursions allà. Bueno, pues que haguessin, i llavors no era gran per posar-hi coses, però fotografies de trens antics, unes maquetes de trens antics, haguessin fet com una miqueta de museu, allò que ja no valia res, perquè no hi havia ni rajoles ni res, ni seients. Ara, guardar-ho allò, una miqueta, ja dic, una miqueta de... De recuerdo, no hagués estat mal. El Pasqual discrepa, Sí, no el discrepo. No? Però amb tot això, en la col·laboració ciutadana que es va fer el 2018, que es va informar perquè la gent hi participés, de tot Sant Feliu, només érem 15 persones, 20, que vam estar del 2018 al 2019 col·laborant amb tot això de l'estació. Una de les primeres coses que vam fer és que aquesta estació fes una rèplica i que es posés un altre lloc. Perquè si es feia el soterrament, aquesta estació, al mateix lloc no podia estar, perquè s'ensorrava. Així ens van dir, val? Però tot això ja es va reivindicar. Llavors, el 2021 es va fer una consulta. Aquesta consulta deien, o si es feia una estació, una rèplica, i fer un museu, que és el que vam demanar nosaltres, o fer un record a l'estació nova en motius que estaven a l'estació que tenien valor. Es va fer una votació i va resultar de que la gent no volia una rèplica perquè costava molts diners i que no, que ja farien una exposició dels elements importants que tenen l'estació. Per tant, ha quedat així, no? Que es mantenen alguns elements. I vosaltres sabeu quins són aquests elements que s'han mantingut? Pots comptar.
a la ferreteria, a la deixalleria, vull dir. Home, no, hi ha una placa que marcava, per exemple... I tant. Això està guardat. L'altitud, està, la latitud... Està una ròtula que hi havia, que estàvem amagades, a dalt del sostre, i ven com unes ròtules, uns cercles, que això està guardat, alguna viga et sembla que també està guardada i tot això es farà en que, un museu. Que estigui guardada, perquè sí. És que no es perdi. Jo em vaig enterar. Perquè aquí a Sant Feliu tot es perd. Jo sempre em vaig enterar que estàvem... Prudència, i si no, cap al casal. Sí, això. No? Jo em vaig enterar que estàvem a 12 metres. A mi que és agradat també que s'hagués fet... És que ja li treia profit. A mi que és agradat que s'hagués fet una rèplica també. Per descomptat que també. Però si es va fer una votació i va sortir això, s'ha de respectar. Llavors que diuen, a fer una altra votació. Una altra votació no es pot fer, perquè democràticament, encara que hagués sigut poca gent que va votar, la gent ho sabia, cony, vés a votar i de dir, no, volem una rèplica, perquè no hi veu anar. Dóna'm aquest bolígraf, no. Pasqual. Diu, no. Feu una rèplica, perquè no veu anar a votar. Bueno, perquè no es va anar a votar. A veure, perquè no es va informar. No, es va informar molt. No. Es va enviar un boletí que dèiem de l'estació. Cada llarg la tenia. La gent no va passar olímpicament. Pascual, dóna'm el bolígraf. No, que ja me'l guardo. No, que la cosa s'està posant tensa, encara trauràs un ull. No, no, fina. No. Dóna'm el bolígraf. Ja me'l poso aquí darrere. Doncs, es va informar. Jo... No digues que no, perquè van venir a fer conferències al casal a tot arreu. I la gent passa. I llavors, un cop està, hòstia, què ha passat aquí? Sí. A veure. Sí, que ha passat, sí. Sí, no ha passat res. Què? Es va tancar aquella persona, aquesta dona allà, reivindicant, està molt bé. Aquesta estació, ja et dic que era una nau, perquè jo vaig bastant a Vilafranca, i l'estació és molt antiga, i tant. Però hi ha uns frisos de ceràmica, sí. I és tota adornadeta, ho han volgut arreglar, també ho han fet bastant nou a fora, però el que és el puesto que t'esperes, allò té un caliu. Té un caliu. Però aquí el caliu li van treure... Sí. Van, ja mateix. Pintades, pim-pam, pim-pam. Quatre màquines allà, ja està. A la que és maca i m'agrada molt és la de Molins de Rei. A la pujada hi ha aquelles columnes... No ho columnes. He dit jo, eh? No ho he dit jo, ho això. Dic jo. Ho dic jo. Vas a la de Molins de Rei, hi ha aquelles columnes allò, sí. Que esclar... Aquelles escales, quan jo hi vaig, que hi vaig bastant a Molins de Rei, a vegades rondint-ho i penso, la gent més vella que jo, clar. I més atrotinada, pujar aquestes escales... Llavors em vaig donar compte que havien fet una rampa allà amb un cantó. Menys mal, perquè aquelles escales són... Però fa por, de passar d'un cantó a l'altre segons l'hora que és. Sí. Encara falta... No, però està bé. Garantir l'accessibilitat. No t'entenc. Home, clar, si tu baixes, si vens de Barcelona, si agafes el tren... Passes per les vies, passes per tot el soterrani... O esclar que passes per el soterrani, però has de passar per tot el pont i pujar les escales. Ui. Em sembla que hi ha alguna rampa també ara posat, eh? Bueno, vaja, que hi hagi rampa, però segons l'hora que és, també fa una mica de cosa, eh? No, però... Sempre trobem alguna cosa o altra, però molt darrer. En tot això està bastant ben... Pues sa, de l'hora de l'estació passem-nos un... A mi em sap greu també... Un tupido velo, perquè ja... No us creieu que no em sàpiga greu que l'hagin tirat, però bueno, és una cosa que ja ho sabíem, i el que volíem ja és el soterrament d'una vegada. Soterrament, sí. Desnonament de l'estació, no. Però si es va informar ja des del 2010 que aquesta estació tenia d'anar a terra, per què no es vam manifestar en aquell moment, tots plegats? Bueno, jo ja t'he dit que... I en la participació ciutadana que jo dic, del 2018 al 2019, no es van presentar només 30 o 40 persones. Després, quan ja es va dir... que ens feien l'estació, que ho feia tot a la DIP, ho pagava tot, llavors van sortir totes aquestes reclamacions, aquestes... Llavors, la persona que va la persona que va remoure tot això, ja no s'ha vist més. La persona que va remoure tot això, ja no dic el nom, ja va desaparèixer. El que estava entre la noia que estava entre l'estació, no. Però el que va promocionar tot això, ja no l'hem vist més. Bueno, i què vols veure, les... No, el que va remoure tot això. Ja, però ja està, hi ha prou que si va estar allà, bueno, tira, i va aguantar. I van dir que era una d'aquests que van pel carrer. No. Era una noia. No és una noia. Una noia, sí. Vale. Bueno, no és un noi, era una noia. Deixem-ho estar, ell mateix ho deia. Però em refereixo que no era qualsevol,
perquè aquesta noia tenia les seves carreres i les seves coses. Que no era una d'aquestes que estan pel carrer, que en tot el meu respecte. No sé, va veure una persona que era un noi. Que podien haver fet una mica de cas. Jo també pensava que era un noi, però no és una... I mateix ho deia. Doncs sí. I mateix ho deia. Escolteu, se'ns ha acabat el temps ja. Sí? Mira que feia temps que no ens veiem i pim-pam-pum, Fuego. No, avui no és el millor dia, per fer fuego. Hortènsia Miñana, Carme Sáez, Pasqual Padilla, moltíssimes gràcies per aquesta tertúlia. Us esperem ben aviat. Oh, tant. No us preocupeu, no m'equivocaré d'hora, de veritat. No m'equivocaré. Això passa qualsevol, Sí, sí, però m'ha passat també. Però veus que com allò han vengut tots. Tots tres han vengut alhora. I jo que us agraeixo. Això perquè vegis que les honors... Encara ens funcionen. Home, i tant. A les 4:12, jo avui a les 11 me n'he d'anar, que tinc hora a la ràdio. Sí. M'he d'anar. Prova superada. Molt bé, doncs escolteu, que vagi tot molt bé i ens tornem a trobar ben aviat, d'acord? Sí, d'acord. Quan ens crideu nosaltres aquí. Molt bé. Adéu. Adéu. Adéu.